Els alts preus de la garrofa fan que els lladres actuen cada volta més prompte. La principal zona productora de la Comunitat Valenciana, el Baix Maestrat, ja està patint una onada de robatoris quan encara no han iniciat la campanya. Més d'una tona de garrofes furtades a Sant Jordi a plena llum del dia. El guarda rural es va sorprendre infraganti. Hay mucho campo, muchos caminos y siempre buscan esconderse. El fruit encara per madurar i els lladres arrasant ja els camps. Bon dia, què ha passat? L'Ajuntament ha hagut de posar seguretat privada. He vist una furgoneta ahir de gent que estaven plegant. Actuem de la millor manera possible, retenint-los. Es coordinen amb el grup Roca de la Guàrdia Civil i la policia local de Vinaròs. Volen blindar les zones limítrofes amb Catalunya. Quasi tots són gent de pobles veïns, però de la part catalana. El fruit de moda, pels seus valors nutricionals, torna a captar l'atenció de bandes organitzades. Arriben aquí en un tros de roba en terra i en un moment fa quilos. El preu s'ha multiplicat per 4 en els últims anys. Enguany, amb un 50% menys de producció, pot arribar a l'euro 10. Enguany sí que valen diners, però no hi ha quilos. Quan arriba el moment de recollir el producte i vendre, no te les trobes, doncs els danys són importants. Ja hi ha més de 6 municipis afectats que demanen més vigilància. Avançaran la recollida per protegir els 5 milions de quilos que esperen a replegar.